Qui ets? No ho sé. Esperes algú? Qui sap, potser més tard. Vols alguna cosa? No. Fa molt que estàs aquí? No. No t'havia vist. Ah. Ets un tio raro. Per què? No ho sé, Si no saps per què em trobes un tio raro, per què dius que sóc un tio raro? no ho sé. Jo tampoc. Per això, Per què? hòstia puta, tot això és molt raro. Hòstia puta. I ara què passa? Jo estic esperant el meu germà. No pot conduir perquè... Tot està bé. No, perdona. Molt bé, no. T'estic explicant No que... t'ho he demanat, em sembla bé que estiguis aquí. Sí, però estic aquí perquè... Doncs estigues. Haig d'esperar-me aquí, jo. Li he dit que estaria aquí. No puc marxar. Doncs estigues aquí. Però hem d'estar els dos aquí. Segons m'expliques de tu, sí. Sí, jo sí, per collons. Però tu també? Jo no he tingut cap necessitat de parlar de mi, i ara menys. Perdona? Tot està bé. El què està bé? Demanes perdó, jo et perdono. Hem de seguir així o podem donar distància? Avui no és un bon dia. No. No és un bon dia. Per què no ho arregles? Jo? Sí, Què haig d'arreglar jo? tot el que et fa tenir un dia així. Quina culpa tinc jo? I jo, Tu de ser? darrere teu, No. sí. D'incomodar-me. Jo estic molt còmode aquí a Pulla, tu també hi podries estar. Amb tu al darrere? Sempre hi ha algú darrere. Ah, sí? No em diguis. Sí, hi ha algú davant. Qui ets?